M'he equivocat de ruta i m'he quedat plantat. Estem a Skopje, són les 8 del matí, a les 7 és quan han obert l'esmorzar i hem de esmorzar, són les 8 i ara passem a comprar un telèfon mòbil perquè un de nosaltres se li ha caigut al terra i se li ha trencat. Tot seguit anirem ja cap a Sèrbia, aviam què tal, el dia és fabulós, aquí al darrere tenim la mesquita i a darrere la muralla de la ciutat, impressionant el casc antic, ha sigut molt xulo, ahir vam padejar i vam sopar per allà i avui doncs entrem a un altre país, a Sèrbia. També hem vist que tres de nosaltres van deixar el DNI a l'hotel anterior, hem estat trucant i fent gestions, aviam si aconseguim que els enviïn o s'haurà de passar a buscar-los ells a la tornada. Avui serà un gran dia, segur. A l'hotel espectacular també, perquè a més doncs, vam estar fent sessió de spa, vam provar-ho tot i després vam anar a sopar, estem totalment recuperats i avui plens d'energia. Acabem d'esmorzar i fer un esmorzar d'aquells de senyors i encara estaré uns dies amb ells i ells tornen cap a Barcelona i jo continuo cap a Romania, Bulgària i fins al Nepal. Aviam si ho fem bé. Sortint de Skopje, ens hem adreçat cap a Banjane, Tanusha, Orizare. Hem fet un tros de carretera fins a la frontera de Tabanoche, que és la frontera entre Macedònia i Sèrbia, i hem adreçat cap a Veliki. I dintre de Kosovo hem parat a un restaurant molt a prop de la frontera, que era el restaurant Pisha. Hem seguit fent ruta a Sèrbia cap a Farbinče, Golemoselo i Bukje. Com a curiositat dels Balcans, és sorprenent la quantitat de símbols que trobes a qualsevol dels països amb símbols d'un altre dels països. Per exemple, a Macedònia, dintre de Macedònia, quasi a la frontera amb Sèrbia, a prop de Kosovo, tombes memorials de caiguts a la Segona Guerra Mundial, a dintre de Macedònia, però eren caiguts albanesos. Hem travessat la frontera de Sèrbia i enrere queda Macedònia, molt bé, molt guapa la ruta Macedònia, fins a la capital gran, massa trànsit, merder, i de la capital cap aquí sí que hem fet pista, ha estat molt bé, però també hem fet molta carretereta de muntanya que és pesat, no és massa gratificant. I ara ja som a Sèrbia, és la 1 i hauríem de fer uns quants quilòmetres, però estem encallats aquí perquè ja tots els papers bé i estem encallats aquí perquè estan amb un problema amb el GPS. No,
S'estan barallant amb el GPS, aviam si guanya el GPS o ells. I els altres dos estan per aquí, aviam com netegen els seus vehicles. Juli... Les llumetes, mira, fixa't tu, veus? Si no es veu ni la matrícula. La matrícula no cal, però fixa't tu les llumetes, Déu-n'hi-do. Que marranos, la colla marranos. Ens hem adreçat cap a Veliki. Hem estat vorejant la frontera amb Kosovo per dintre del cantó serbi i fins que la traça ens ha portat a travessar la frontera. Els paro perquè aquí al mig tenim una tortuga i mira la senyoreta, està aquí al mig i la podrien atropellar, per lo que senyoreta t'agafo i et poso en un altre lloc, aviam què tal si et poso potser en aquí. Sí, ja hem vist que era una tortuga ja. És una tortuga, diu. Bueno, és la tercera que ens trobem. Estan travessant la pista i els hem d'anar esquivant. És grossa aquesta, Hola, senyoreta. Bueno, no sabem si ets una senyoreta o un senyoret, Aviam, pel tamany és... Mira, com una mà. Però no t'embelis que baixarà rodant, No, també ens veu. T'agrada el teu mòbil. Tu, aquí te la fotràs, La frontera entre Sèrbia i Kosovo, Sèrbia no reconeix Kosovo, reivindica que Kosovo és part del seu territori, doncs a Sèrbia, just a la frontera on comença Kosovo, i té un barracó tipus contenidor de vaixell. Hi havia 2 militars. Fa com uns 5 o 10 minuts ens hem trobat a la pista una garita, com una espècie de contenidor, una oficina contenidor, que ens han parat amb la bandera sèrbia. Estàvem a Sèrbia, hem entrat a Sèrbia, però ens han parat i ens han demanat el passaport. I, bueno, després d'un moment de canya, una mica de somriures i ignorància, ens han deixat passar. Resulta que allò se suposa que és la frontera, perquè ara estem a Kosovo. Se representa que allò és la frontera. Ens han deixat passar amb el passaport, sortint de Sèrbia, o sigui, ara no estem a Sèrbia, hem travessat 2 fronteres en una hora, i ara estem a Kosovo. I hem trobat aquest restaurant que és perfecte, és xulo, és de muntanya, i ens han tractat molt bé, pizza, de tot, hem menjat de tot, escudella, amanida, i ara marxem, seguim els de sempre, el quad, que continua cap al Nepal, allà al darrere, i 4 buguis plens de porqueria, que intentarem fer alguna més de quilòmetres, perquè som tants que el tema és una mica lent, costa moltíssim, però anem cap allà. Mira, aquests senyors ens han cuinat, ens han atès. Everything okay? Good, Okay. Good. Hem seguit la ruta, però degut a la gran quantitat de pluges que hi ha hagut, les pistes estaven en molt mal estat. A few moments later. Bueno, m'he equivocat de ruta i m'he quedat plantat. El problema és que amb aquestes roderes supergrosses, aquí no hi ha fang, però aquí al darrere sí, i se m'ha quedat plantat.
per aquí el terra és dur, però just allà, i el problema és que toca a baix, i amb el pes que porto ja les rodes donen voltes perquè la panxa toca a terra. Déu-n'hi-do, quin cansament. I aquí es veu per tot el que he passat i tot el que he aixafat. Fins aquí he arribat, però aviam com ho farem ara. Costarà una miqueta més, però ens en sortim. Vinga! Bueno, total, que sí, he tret el quad a base de macarrons i molta força, i aquí al darrere tenim els buggies que diuen que no passen perquè ells, si es queden enganxats com jo, no es podrà treure a base de força bruta, per lo que anem a buscar una altra ruta, i el quad també està protegit amb plàstics pel tema del pluja, perquè ja ens ha plogut 2 vegades, tot i que segur que quan ens pugem al tratge deixa de ploure, que és el que està passant. I no me'l trec perquè plourà, prefereixo passar calor. Aquest és el punt que estem sortint de Kosovo i ens avisa que KFOR, que són les forces especials que estan cuidant per la pau aquí, ens diuen que estem a punt d'entrar a Sèrbia. Está enterado en cierre de acceso habilitado al personal KFOR. Està prohibit el personal KFOR, que són les forces que generen, que han estat aquí ajudant i garantint la pau a Kosovo. No els volen a Sèrbia. Parats a la frontera amb Sèrbia. Es veu que hi ha una polèmica de les matrícules entre Kosovo i Sèrbia. Els vehicles provinents de Kosovo portaven les lletres de la part esquerra de la matrícula, les tenien tapades amb una altra xapeta al damunt aguantada amb brides de plàstic. Hem seguit fent ruta a Sèrbia. Quan hem arribat a Bukje, un poble molt petitet, hem parat a la cruïlla del poble, que hi havia un negoci obert que era un forn. El forner, que l'ha entès perfectament que necessitàvem un lloc on dormir, ens ajudaria i que havia trucat una persona i que venien a buscar-nos. Al cap d'una estona ha parat un cotxe allà al davant amb nosaltres i aquí sí que hi havia una de les persones que parlava anglès perfectament i finalment el que ens ha dit és que ens llogava una casa. Ens ha portat a uns entre 3 i 5 quilòmetres a una espècie d'urbanització de muntanya, caseta de muntanya, molt xula. Hem estat perfectes, hem pogut aparcar els vehicles a dintre de la propietat amb una tanca i hem estat perfecte, tots juntets com a bons germanets i hem passat la nit amb un llit, sense mullar-nos i sopant tots plegats i preparats pel dia següent fer molta canya.